Els nens i nenes de les escoles d'Arenys de Mar ja han començat a fer el crèdit d'atletisme, que s'inclou dins l'assignatura d'educació física. Aquest és el segon any consecutiu que es fa. Ho hem dividit en tres blocs, amb uns fem carreres, que és el que hem estat fent avui, que hi entra fons, marxa, velocitat i tanques. Ara, la setmana vinent, començarem un altre, que és els salts, que fem llargada, triple, alçada i perxa, i finalment doncs, farem els llançaments, que farem martell, javelina, disc i pes. Amb això el que s'intenta és que els nens i nenes de les escoles d'Arenys doncs, vegin que l'atletisme no és tan sols córrer, sinó que hi ha moltes altres facetes, moltes altres disciplines, i que quan vegin, doncs, per exemple, aquest estiu que hi haurà els campionats d'Europa a Barcelona, doncs quan vegin un salt de perxa diguin això ho he fet jo, quan vegin passar unes tanques diguin això ho he fet jo a l'escola. I la idea doncs és aquesta. Amb aquest crèdit es dona a conèixer als nens i nenes el món de l'atletisme i a la vegada s'obre un camp nou més enllà dels esports més coneguts i practicats, com poden ser, entre altres, el futbol o el bàsquet. Per un cantó doncs, és que practiquin un esport que normalment doncs, no han practicat o que tenen una idea equivocada, i per l'altre, doncs, si n'hi ha algun que li agradi, doncs, que pugui continuar. Tenim, per exemple, aquest any que vam fer doncs, una cosa innovadora, que va ser un campionat entre instituts, i ens han vingut, doncs, ara estan amb nosaltres, uns quants de l'institut que abans doncs, feien futbol o feien bàsquet o no feien res. L'activitat es fa a les escoles, exceptuant els alumnes més grans, els de cinquè, que treballen al pavelló Fons les Creus. Avui hem fet tanques, fons, velocitat i marxa. Bueno, m'ho he passat molt bé perquè és molt divertit, també tens que aprendre... No, o sigui, l'important no és córrer molt amb velocitat o fer les tanques molt bé, sinó l'important és que t'ho passis bé. Perquè, no sé, igualment fas el mateix. Jo he fet el mateix i avui hem fet un examen que puntuava nota i ens ho hem passat molt bé tots, i que l'important no és si ho facis bé o malament o treguis bona nota o no, que també és important, però el més important és passar-t'ho bé amb els teus companys. Cada setmana fem dues i cada una setmana fem dues. Llavors, en cada dues setmanes fem una prova, i aquesta prova són les que hem fet aquests dies, que són quatre. L'assignatura que més m'agrada a mi. Sí. Perquè les altres tens que estudiar i aquesta no. Aquesta activitat està tinguent molt èxit, tant entre els alumnes com entre les escoles. Una mostra és que altres poblacions, com Sant Vicenç, Caldetes, Canet, Sant Pol o Malgrat, s'han interessat en incorporar el crèdit d'atletisme a les escoles.